Són dues peces que, tot i que estan prou separades en el temps, formen part d'una mateixa línia de treball i sobretot parteixen d'una investigació o una línia d'interès, un tipus d'interès en el que vaig començar a treballar fa uns quants anys, que és la idea de la desaparició com una decisió voluntària, no? La possibilitat de desaparèixer i de començar de zero o aparèixer sota una forma diferent. Llavors, el primer dels treballs és When Other Birds Are Still, no? Quan els altres ocells callen, que és una peça d'àudio només que parteix de la descripció que fa Thoreau al seu llibre Walden, no? La vida als boscos, del paisatge sonor que l'envolta, no? Ocells, les vaques, no? Els insectes, tot el que ell escolta des d'aquesta ubicació que ell ha triat per apartar-se del món. Jo en un determinat moment vaig prendre aquesta descripció quasi com una invitació a provar de fer el recorregut invers, no? El d'intentar desaparèixer el paisatge en certa mesura, no? I fer-ho a través del so. En el meu cas, la possibilitat més immediata era provar de fer-ho a través de la veu. El que jo vaig fer, bàsicament, va ser a partir d'una sèrie d'enregistraments que vaig poder fer, a més, a Walden, el lloc on es van escriure aquestes pàgines. Vaig provar d'imitar cadascun dels sons que jo havia gravat amb la gravadora en aquesta ubicació, d'acord? Llavors, el producte de tot això és un paisatge sonor en el que tot el que s'escolta és la meva veu, tot i que aparenta ser, doncs, això, els ocells, el vent, els insectes, és a dir, és un paisatge completament fals, però més o menys versemblant. L'altra peça que presento és un projecte videogràfic, en aquest cas, que parteix, com deia, d'aquesta investigació sobre la idea de la desaparició. En aquest cas es tracta d'una compilació de models de construcció, petites arquitectures molt precàries, que es consideren com refugis de supervivència. Llavors jo tenia centenars d'aquesta mena de dibuixos amb instruccions de com aprofitar els materials trobats in situ, com convertir el poc que pots dur a sobre, no? L'abric o, jo què sé, un tros de cordill, elements molt bàsics, no? De com es poden emprar aquests materials precaris per fer petites estructures, petites construccions que presumptament et permetrien sobreviure una nit, no? Passar d'un dia al següent. Llavors jo a partir d'aquest material vaig començar com un exercici, jo crec que una mica innocent, no? Molt, molt lúdic, molt com una investigació formal. Què passava si jo anava, no? Sortia de casa, anava cap a un paratge natural, sigui el que sigui, que signifiqui això, i provava de reaccionar al que trobava al paisatge fent una d'aquestes construccions. Val? I la característica, com deia, d'aquestes construccions és que es fan amb el que trobes. No? Si hi ha branques, treballes amb branques, si hi ha pedres, treballes amb pedres, quan no hi ha res, fas un tendal amb el que dus a sobre. No? Llavors aquest exercici jo el completava escrivint una carta a algú estimat, algú proper, narrant l'experiència de la construcció, no? De com havia estat aquesta relació amb el paisatge i amb el fer, no? Amb l'intentar produir algun tipus de construcció, i a més alguna reflexió sobre els anclatges vitals, no? Aquesta idea de què és el que realment ens importa, què és el que ens manté dempeus en els moments difícils o d'indefinició, què és el que fa que nosaltres siguem qui som, no? I això connecta amb aquesta investigació sobre la idea de la desaparició. I potser una cosa que va començar d'una manera més lúdica, com deia, més com una investigació formal, va acabar també molt, diria, fent-se indissociable a una experiència
vital, no? Com el que d'alguna manera és un treball que a mi m'ha servit per trobar quina és aquesta idea de cardinalitat per mi, almenys, no? Quines són les coses que per mi romanen com a punts de referència vital, sobretot en els moments difícils, no? En què tot sembla que es qüestiona i tot sembla que cau o es desmunta, no? I de manera, doncs, aquests refugis són dobles, no? Són, d'una banda, una arquitectura precària i provisional que pot contenir un cos, no?, en un lapse molt curt de temps, però també és això, no? És un punt de referència, un anclatge vital, quelcom que et protegeix també en aquest nivell potser més abstracte, però que al final és el que fa que la nostra vida tingui sentit, no?, algun sentit.